Les 35 comissions falleres d'Alzira ompliren els carrers de la ciutat de color i diversió amb la cavalcada del ninot. Cal assenyalar que, a banda de molta festa, també hi va haver un exhaustiu control policial de tots els vehicles participants en l'acte, amb el corresponent control d'alcoholèmia i de documentació. Dissabte, a les 6 de la vesprada, els fallers i falleres iniciaven el tradicional recorregut, on sempre l'humor i la crítica estan assegurats. Enguany, la corrupció, la crisi econòmica o la política local foren alguns dels temes protagonistes que desfilaren amb molt d'ingeni per la ciutat. Les xarangues posaren el ritme als passos dels fallers i les falleres, que mostraven així la cara més divertida de la festa. Com cada any, l'assistència a la cavalcada del ninot hi va ser massiva. I presidint l'acte, hi van poder veure les falleres majors de la ciutat, Laura Gomar i Almudena Molina, acompanyades per les seues cors d'honor i els representants de la Junta local.